que mai cal un canvi. El diner públic no és propi, és de tots. S'ha malgastat de manera escandalosa i ara cal aixecar estores i escombrar. Aquí, la senyora Paula, que és molt pitjor que un inspector d'Hisenda, ja es poden calçar, perquè ja és experta i ens ajudarà a escombrar tot el que faci falta i a posar ordre. 10 partits es presenten. Quan en un ajuntament hi ha tants candidats, es converteix simplement en una agrupació d'interessos polítics i partidaris. Nacen, crecen, se colocan y venga, a vivir del cuento. És tal qual. Això s'ha d'acabar ja. Nosaltres no farem promeses, tal com he dit a l'inici. Estem molt lluny de parlar de grans projectes. Això ho fan aquells que us deia, els que menteixen. Heu de fer cas dels que menys us prometin, perquè són els que menys us decebran. La prioritat ha de ser la seguretat. Sí, sí, sí o sí. També, en segon lloc, una ciutat neta i atractiva. I que la gent gran, els grans oblidats, per tots els governs que hem tingut, per tots, tinguin els serveis que es mereixen i una oficina d'atenció a les 24 hores.